El transport ferroviari entre Xina i Espanya va incrementar moltíssim en poc temps. En la relació comercial amb el sud-est asiàtic i amb la Xina fa que la major part de les mercaderies es moguin per via portuària. Per tant, en termes percentuals, encara la quota de mercat del ferrocarril en aquesta ruta és molt baixa, però el que vol dir també que té molt de marge de creixement. Sí que el que veurem és segurament un creixement dels ramals, o veurem, diguem, un increment de l'escala, diguem, de la quota que aquest ferrocarril tindrà en el trànsit complementant l'aeri i el marítim, no?